Avui recordem artistes dels Països Catalans nascuts un 28 de juliol. Francesc Bonifàs i Massó, 1735 Valls. Escultor barroc especialitzat en imatges religioses i retaules. Va desenvolupar una extensa producció escultòrica per a esglésies d'arreu de Catalunya. Ramon Balart i Miquel, 1772 Montblanc. Escultor neoclàssic conegut per la seva obra religiosa a Catalunya i Mallorca. Va treballar per a poblacions com Montblanc, Valls, Reus i Tarragona, i és especialment reconegut pels seus crucifixos. Rafael i Ferrer, 1854 Barcelona. Escultor destacat per les seves obres monumentals, religioses i funeràries. És especialment conegut per l'estàtua de Cristòfor Colom que corona el monument situat al final de la Rambla de Barcelona. Joaquim Torres i Garcia, 1874 Montevideo, Uruguai. Pintor i teòric de l'art estretament vinculat a Catalunya i creador de l'universalisme constructiu. La seva obra combina estructures geomètriques amb símbols universals com sols, peixos, rellotges i cases. Julià Garcia i Núñez, 1875, arquitecte modernista que va desenvolupar la seva trajectòria entre Catalunya i l'Argentina. A Barcelona va deixar obres destacades com la Casa Bries abans de continuar la seva carrera a Buenos Aires.